Doncs jo, el primer de tot us diria que la virtut més important per a aquell que s'acosta no tant a ajudar sinó a compartir amb els altres que estan en una situació de desestructura personal, familiar, etc., els diria que la virtut més important és l'empatia, posar-se en el lloc de l'altre. Perquè realment s'ha de canviar el xip, sobretot si tu has viscut en una situació privilegiada, en una societat que no era privilegiada, però que la meva situació ho era, per educació, per formació, per estudis, per tot. I de cop i volta veure que hi ha gent que ho passa tan malament i que des de la seva infantesa no ha vist el que jo havia vist, estudiat, etc., etc., la primera cosa que es necessita és empatia, posar-se en el lloc de l'altre. I una vegada que t'has posat en el lloc de l'altre, ets incapaç de judicar, de jutjar l'altre, perquè tu et veus retratada en aquell món que podies haver nascut i que podies haver a veure pues, estat i passat tot el que ell ha passat. Això per mi va ser importantíssim. I una segona cosa és que passar de lo que jo diria ente de raó, és un ente, és un concepte que tens, pues, jo què sé, dels drogadictes, concepte dels esclaus de la droga o dels esclaus de l'alcohol, a fer aquella persona en particular, amb la seva història. O sigui, el personalitzar per una banda i l'empatia o posar-te en el lloc de l'altra. Són les dues coses que jo diria a qualsevol que s'acosti a realitats fortes.